Avui comencem el programa amb un avanç informatiu, però de l'any 1989. El Fons Europeu de Desenvolupament Regional, FEDER, amb seu a Brussel·les, podria aportar per les obres de soterrament de Renfe, una de les més importants que es faran els últims anys a Terrassa, una partida de 1.300 milions de pessetes. El Consell Superior de Cambres Oficials de Comerç, Indústria i Navegació d'Espanya ha enviat per aquest motiu una carta al ministre d'Economia i Finances, Carlos Solchaga, demanant que es donin als particulars algun tipus d'incentiu fiscal que els animi a invertir els seus estalvis. A la una d'aquest migdia s'ha declarat al terme municipal d'Ullastrell, a una zona de l'anomenat Torrent Pagueres, un incendi que ha afectat unes 15 hectàrees de terreny, compost principalment de matolls. I fins aquí les notícies. Ja podem començar. Reprenem el debat i fem una altra d'aquestes afirmacions lapidàries que pretenen estimular el col·loqui i el debat entre els nostres convidats. El casament vuitcentista és una de les tradicions més arrelades aquí. L'any 1931, el folclorista català Joan Amades ja va portar el casament vuitcentista aquí a Terrassa i es va celebrar precisament per la Festa Major de Terrassa i el casament en el marc d'aquest, en el marc incomparable d'aquí de les esglésies de Sant Pere. Dissabte a les 8 del vespre se sabran els guanyadors del concurs artístic organitzat per l'Escola d'Arts Aplicades de Terrassa. El veredicte es donarà a conèixer a la Sala Montconill, on també restaran exposades les 180 obres participants en el concurs. El valor total dels premis és de 525.000 pessetes i són otorgats per l'Ajuntament, la Diputació i la Caixa. Aviam si endivineu a quin programa correspon aquesta careta. Efectivament, l'entrevista. Una mica massa llarga, no, aquesta careta? És un home nerviós, ho confessa. És també un home impacient, ho confessa. És, aduc, un home que es té que anar a paigavant, ho confessa. Però també és un home que reconeix les seves pròpies dèries, un home que, a cavall de la raó i de la veritat, viu, en definitiva, a la recerca de l'equilibri. Un home assenyat que reflexiona constantment sobre la seva persona. Ho sent, que es deixa el casc. Ai, calla, que abans no calia. La seva moto, la seva Vespino, pel camí de la vida, buscant sempre dreceres o tirant pel dret, infatigable, sobre la línia que li tracen les dues rodes. I, esclar, hi havia gent molt honorable i amb... On és l'Ortuño? Preocupació... En aquest cas concret, allà amb una barriada obrera, doncs, dels drets dels treballadors, i per tant això s'havia d'acollir. Hola, sóc Teresa Romero. Vaig entrar a TVT Terrassa Televisió del Vallès just quan va començar les emissions, amb la prova pilot, des de l'any 86 fins a l'any 88, un parell d'anys vaig estar. I ara, actualment, treballo al Diari de Terrassa. Això és TVT Televisió de Terrassa i aquesta és la primera d'una tanda d'emissions pilot de caràcter experimental i temporal. TVT és una emissora local de televisió impulsada per la societat Terrassa Televisió del Vallès, societat anònima. Va ser el mateix Toni Verdaguer que em va dir, doncs mira, hauràs de llegir això per presentar l'inici de les emissions, no? Va sobtar, no era conscient de que era tan important, no?, de que jo seria la primera cara, però sí que em va agradar molt i bueno, jo ho vaig fer. Em vaig veure la importància que tenia aquella primera emissió quan vaig sortir al carrer i al cap d'uns dies, no molta gent, perquè no hi havia molta cobertura, però sí que em deia, ostres, t'hem vist a la tele, no? La nostra és una televisió de Terrassa, des de Terrassa i per a Terrassa. Els convidem a compartir amb nosaltres la il·lusió que hem esmerçat en aquest projecte i a seguir la programació de TVT, la televisió de Terrassa. En memoritzava molt els guions per no fer... Clar, no existia el teleprompter, el guió aquell que et posen a davant dels presentadors actuals, no? I també improvisàvem una mica, però sempre amb el rigor periodístic que havíem après a la facultat, no? Bona nit. Comencem avui l'emissió de l'espai Agenda de TVT.
Aquest és un programa setmanal que divendres rere divendres estarà amb vosaltres per tal d'informar-vos d'aquelles activitats de tota mena. Després d'aquella presentació, bueno, ens vam posar a omplir de contingut aquella programació, no? I a mi em van encarregar fer presentar l'agenda amb un altre periodista, company del diari, l'Antoni Font. De les exposicions que podeu visitar i d'algunes activitats de tipus social... I sí, vam començar de zero, no teníem ni una imatge i, bueno, per il·lustrar cada acte que anunciàvem, doncs eren imatges fixes de façanes d'entitats, no? Jo me'n recordo claríssimament, no?, d'aquells moments, de com els divendres, després d'acabar la feina a la redacció, i nosaltres, a les 10 de la nit, anàvem a la fàbrica al carrer Galileu, doncs, fins a les 12 de la nit a presentar aquell programa, no? Era una feina molt de formigueta, però ens entusiasmava i no era cap càrrega, o sigui, ens ho passava molt bé. La setmana que comença avui a Terrassa, pel que fa a la programació cinematogràfica, ens presenta 5 pel·lícules noves no massa lluïdes i la repetició a la segona sala del cinema La Rambla d'Indiana Jones en el Templo Maldito, que fins ahir es projectava al Teatre Principal. Dirigida per Steven Spielberg i protagonitzada per Harrison Ford, Indiana Jones en el Templo Maldito és una estrena a Terrassa que ha trigat massa en arribar. Doncs sí que va trigar, sí. De fet, aquesta pel·li es va estrenar el 1984. I bueno, i el Toni Verdaguer, que ens va ensenyar moltes coses, no? Tot i que ens feia, era dolent, ens feia repetir molt, molt, molt. En el capítol d'actes per la setmana que ve, us recordem que dimarts hi haurà una tertúlia sobre la Terrassa Olímpica. A vegades fèiem apostes a veure quant de temps durava aquella gravació, aquell enregistrament, i no sortia el... No, talleu, que ha sortit malament, no? O sigui, el que no volia era que féssim una televisió d'anar per casa, no? Que fos professional, no? Els treballadors, que l'equip era professional, tant el control tècnic, els càmeres com els redactors, i el resultat es volia que fos de qualitat, no? I aquí s'acaba el programa setmanal Agenda. Bona nit i fins divendres que ve. Bona nit. Miquel Bertran et vesteix amb diferència. Miquel Bertran, Fontvella 71, Terrassa. Alfa 75 Twin Spark, doble encendido, dos bujías por cilindro, un motor más ágil, súper potente. Què s'enduria vostè en una illa deserta? En una illa deserta? Un compact disc per escoltar música. Alguna cosa més? Doncs llibres, aigua, per si no en trobava, i una bona companyia, si podia ser. Això per què és? Ui, és un problema, no? El xubasquero, si plou... Amb una illa deserta... Ah, deserta no hi ha res. Pues una eina per tallar els arbres, tampoc. No sé, un libro... Una càmera de vídeo. No sé, probablement... una maca per descansar. Un poco de comida, algo de música y algo para leer. Què li agradaria, doncs, poder tenir a mà en aquesta illa, no? Collons, una barca. Una barca per salvar-me. Des d'aquí els hi desitgem un bon any nou, unes bones festes, i ens retrobem, si tots vostès volen, el proper dia 8 de gener. Molt bona nit, gràcies i bon any nou. Moltes felicitats pels 30 anys de programes i res, que en siguin molts més. Felicitats i per molts anys. Per molts anys, Canal Terrassa. Moltes felicitats pels 30 anys. És un canal que jo a vegades també el veig, perquè van fent zapping, també. Felicitats a la tele de Terrassa. Doncs per molts anys, Canal Terrassa, per aquest quart d'aniversari, moltes felicitats. Felicitats pels 30 anys i que continuï en el mateix camí i que vagi creixent la tele de Terrassa. Felicitats, per molts anys. És la nostra tele, no? Doncs ja està. Quan hi ha coses que t'interessen, les veus. Us felicito sincerament, de tant en tant us veig i us busco a vegades i us trobo. Vol dir que molt bé, estic orgullós, 30 anys, felicitats, enhorabona. I després de les felicitacions, marxem. Fins la setmana que ve.